Bueno, pues estic aquí al cotxe. S'ha d'aparcar una mica lluny avui perquè és que estic com amb l'aire a dins. Em sento amb l'aire a dins de que m'he de comunicar, tio. Que heavy. Però anem a ficar-me... Avui he d'aparcar lluny perquè aquest poble a vegades costa aparcar, però bueno, no hi ha problema, anem a ficar-me... Ens anem a ficar aquí l'església de fons i si puc apoyar millor, buah, ja et dic, surto del cotxe, acabo de gravar una història, que gravo un vídeo ara i realment ara mateix el gravo i jo sé que és un videazo, que l'has d'escoltar bé, Em dic Dan Sunyer, tinc 21 anys i ajudo a gent a sentir-se millor quan vol fer un procés de creixement personal específicament la marihuana cap a sentir-se ple, realitzat, feliç i present. I és que no és el que fas, és com et sents quan ho fas. I algo que és super revelador és veure a gent fent coses sense cap mena de pressa, contents, disfrutant del procés, deixant-se el llom en el que fan, feliços i avançant. El problema és quan no et sents mereixedor del fer, perquè el problema no està en el què fas. El problema està en el sentiment de sentir-se mereixedor del que es fa, independentment del que es faci, precisament. Amb el què pots provar i pots canviar i seguir canviant i seguirà sense ser-ho, el què. Serà el com et sents i com de mereixedor et sents. Et puc dir el que he pensat fa una estona a l'hora de... Farà una hora prèvia a gravar el vídeo, pensant en què podia comunicar, no? Realment sense apuntar-me res, però sabia que puc empatitzar perfectament amb tu, perquè jo he estat sentint-me malament, confós, cap ennuvolat. Ja et dic que és difícil sentir-se bé, però es pot. El truc més recent que he sabut és el d'escoltar el que sents, sense soroll extern, i deixar que et mengi allò per una estona, que passi, i saber que després d'això pots continuar fent el que tu saps que has de continuar fent, ja sigui acabar de fer la truita, acabar de fregar els plats, acabar d'escombrar aquell racó, el que sigui. Perquè òbviament jo parlo amb un nivell de persones que als principis són l'ordre. Quan vam veure la roda de presència, tinc un vídeo, exercici d'introspecció, algo així, on dic que el pilar fundamental és l'ordre en aquest punt, i sempre ho serà, perquè l'ordre és l'estàndard que un s'ha de marcar quan està en aquest procés, en aquest punt. Llavors tu deixes que et mengi per dins, com una bactèria, com un virus, i ho escoltes, ho sents, notes les glàndules de la gola, perquè potser li has d'escopir algun vers,
algo que potser no t'has atrevit a dir-ho, algo potser amor, potser normalment és amor que has de fer una abraçada més llarga, recomano. Passarà gent que facis les abraçades de 12 segons. Quan et trobes amb un familiar, que tinguis algo de carinyo, i dius, avui l'abraçada serà de 12 segons. I li fas. D'acord? I li fas. Llavors, algo que volia dir-te, quan estava pensant fa una hora, el que diria, és algo super revelador, perquè tu pots canviar les coses que fas, pots canviar, i realment és la manera. Realment és la manera, perquè et donaràs compte de que no és el què. I no hi ha una altra manera que si em tens algo de respecte, que el que t'estigui dient ho puguis portar a la pràctica a la vida, i tu vas i ho proves. Notes que ara vols fer una cosa, vas allà, notes que ara vols canviar, canvies de fer això, fas l'altre, i allà testeges com et sents, potser de cop hi ha dies que et sents millor, que et sents pitjor. Parlo de treballs. Jo he estat, l'altre dia ho comentava, però vull comentar així, llarg format, en 3 anys he estat amb 10 treballs diferents, 10 llocs de treballs diferents. 7 d'ells són restaurants, 3 d'ells són treballs. 2 d'ells són de 10 mesos, els altres restaurants han sigut més un de caps de setmana. No vol dir que jo he vist que l'hostaleria certament m'agrada, però jo vull fer, si més no, el meu camí. Passa, si li he de donar la mà a l'hostaleria, la missió és ser bo en una feina, no? I poder estar allà present. Algo que m'ha ajudat precisament del sector és que com tens el cap ennuvolat d'idees, de pensaments, etc., i tu vas a fer una feina que no és a pinyon, és frenètica, veritat, i allà has d'estar per la feina, i això t'ajuda molt a estar en el lloc, saps? Mentalment. Llavors una d'elles sí que són 2 anys, perquè anava combinant-ho amb altres feines i fent de cambrer, però he provat molts restaurants. Sembla mentida, quan li vaig dir 10 treballs en 3 anys, jo, que està loco. Però en el nivell de presència que estic ara, no, evidentment, per això és en aquest moment el missatge, pues no havia estat. I no és el que, saps? És com et sents de mereixedor. Llavors tu pots agafar-ho i provar, hòstia, si ara vols provar un nou sector, una nova habilitat, doncs ves, i potser, qui sap, potser et sents molt més realitzat, apliques lo de respirar els sentiments que tinguis en aquell moment, qui sap, prova-ho. Potser a la primera et surt, però potser has de canviar com jo molts cops de lloc i donar-te en compte de que no és el que fas, sinó és com més intern el tema. És més de sentir-se mereixedor, sentir-se indicat, sentir-se amb suficient presència per sentir-se mereixedor. I llavors treballar molt amb la presència per sentir-te mereixedor. I el què, evidentment, irà canviant a millor des d'aquest punt de presència cap a el que hagis de fer endavant. Però per aconseguir la presència, jo et parlo per aconseguir la puta plenitud. Perquè et donis compte de que hi ha gent que jo no ho entenia. Gent fent un treball normal, feliç. I això és el que et vinc a dir ara. El que fa una hora que jo estava pensant per dir en aquest vídeo. I és que els canals de YouTube d'aquesta gran plataforma, com Recadista, un xaval, un pare de família que està construint la família fent de transportista, porta quasi tota la vida fent de transportista amb una furgoneta per al País Basc, transportista, saps? O sigui, vale. No és el què, transportista, però fica amb la música. I tindrà dies de
tot, però transportista, bro, ja, no és el què, i ha creat la família, ha tocat com 50-60 motos, el seu canal és de arrencant, potser n'has vist algun, arrencant tractors antics entre les zarzas. Aquests són els que més visites ha pillat, en té molts de milions de visites, de vídeos, i vídeos de milions de visites de joguines que li compra el crió als Nadals o així, però una família normal ha pogut fer la seva família, s'ha comprat un M3 de tan currar, pues t'ho pots permetre quan tens el temps suficient d'estalvi, saps? Perquè, no sé, si col·laborar amb marques i tot, no ho crec, de YouTube no crec que hagi tret molt. Un currante. Creat la família i toca motos a punta pala, n'ha tocat com 60 a la seva vida, vaig sentir fa temps, perquè el seguia molt de petit, abans de passar per l'etapa de la confusió, de la maldita etapa de la confusió, i motos, i mentrestant treball i crea la família, i a més, ja et dic, restaurar-ne, i la cosa és quan estàs feliç, content i present, veus el que t'agrada, i dius, oye, pues aquí no estic tan mal, saps, fent això. Et sents i fas el que t'agrada i amb poc et conformes. I jo trobo que no hi ha més a buscar. I pots veure el canal de Recadista Chatarrista com TX, hi ha Rocha KRG. Me'n recordo un vídeo que surt picant la pedra i explicant no sé si va morir un amic seu proper i demés, però també un currante que s'ha currat el seu canal de YouTube a base de fer... S'ho ha currat molt, però un xaval que s'ha portat el seu canal de YouTube cap endavant amb el seu somni cap endavant, pum, fent-se bricolaje, jo tot estic parlant de manualitats i aquest toca, pues això, bricolaje, obra, i s'ha fet un taller de locos. Llavors hi ha un canal que es diu Joaquín F1. És un tio gordito, ben alimentat, que el seu somni ha sigut al canal de YouTube, i avui m'estava mirant que estic així a casa fent els apanyos, entafonar una paret, Joaquín F1. Entaflonar una pared o encimentar una pared, Joaquín F1, i el tio ensenya, després es va fer un taller de puta madre, i on es fa els vídeos, ell sí que ha col·laborat amb un munt de marques i de més, 1 milió i pico de subscriptors, i allà el vídeo que mirava avui ho deia, tot aquí, en plan, acabat, rebentat, un vídeo gravat amb el mòbil, en el seu, el que és el taller actual, cimentant-lo, i un vídeo normal, però acaba el dia feliç, acaba el dia puto feliç, y este es mi sueño. Y recuerda que lo mejor del canal siempre está por llegar. I així acabaré jo el vídeo. Però no és el que fas, és com et sents en el moment de fer-ho. I recorda que el millor del canal aún està por llegar. Encara està per arribar. I que ell danso. Rius Marketing.